Víctor i jo hem trobat el cotxe ideal i el volem comprar. És perfecte pel dia a dia i per marxar de viatge amb les bicis noves, que ja saps que ens encanten les rutes de muntanya. Doncs res, que agafarem el préstec que vam comentar. Ens passes la info? A veure si ho podem tancar demà mateix, que tenim unes ganes d'estrenar-lo. Gràcies. El millor de tenir algú a prop és que t'escolta. A CaixaBank estem a prop perquè puguis aconseguir el que et proposis. Tu i jo, nosaltres. CaixaBank. Informa't a caixabank.cat. Molt bon dia, benvinguts i benvingudes a l'Ebre al dia. Avui dimecres 28 de maig es complixen 2 anys de les eleccions municipals. Repassarem els pactes i els acords que han comportat o comportaran canvis d'alcaldia i també la valoració que en fan els partits polítics. Tot plegat els ho explicarem en temps d'informatiu, com sempre, però tenim molts altres continguts preparats que els avancem tot seguit al nostre sumari. Este dimecres 28 de maig a l'Ebre al dia farem balanç dels 2 anys de les eleccions municipals a les Terres de l'Ebre i com els partits encaren ja els comicis del 2027. A l'entrevista avui rebrem a l'alcaldessa de Sant Jaume d'Enveja, Teresa Solsona, amb qui farem balanç dels 2 primers anys de mandat municipal. En temps de tertúlia, avui debatrem sobre l'actualitat amb la professora i activista Cinta Galiana, l'enginyer agrícola i biòleg Víctor Jimeno i amb l'escriptor Andreu Carranza. Per tancar el programa els portarem tots els detalls de la segona edició de Fira Miravet, que se celebrarà este dissabte. Just 2 anys després de les eleccions municipals de 2023, el mapa polític a les Terres de l'Ebre continua marcat pels resultats d'ara fa 2 anys i que van donar peu a la fragmentació política i la necessitat d'aliances per garantir governs estables. Junts per Catalunya va ser la força més votada, Esquerra Republicana la que va obtindre més regidors i el PSC la que més va créixer. Esta distribució va obligar a tancar nombrosos pactes que en la majoria de casos s'han mantingut sòlids fins avui. Ara, les formacions ja encaren el nou cicle electoral de cara al 2027. A les eleccions municipals del 2023, cap formació política va aconseguir una hegemonia a totes les Terres de l'Ebre. El partit amb més vots va ser Junts per Catalunya, però Esquerra Republicana va aconseguir el major nombre de regidors, mentre que el PSC va ser la formació que més va créixer. Els passats comicis també van estar marcats per les pèrdues de majories, tot i mantindre's les d'Amposta, Alcanar o Deltebre i també guanyar la de Roquetes. I a causa d'això se va arribar a molts de pactes. Ara fem balanç durant l'equador del mandat, gairebé tot anant sobre allò previst als pactes de govern. Tot i això, Corbera d'Ebre se va trencar el pacte entre Esquerra i Junts i se'n va fer un de nou amb Movem. En altres municipis el govern s'ha ampliat com a Gandesa amb la incorporació del PP, a l'Ampolla amb l'entrada del PSC o a Escó, generant un govern d'unitat amb totes les forces presents al consistori. Les 3 formacions majoritàries al territori han fet un bon balanç de la primera meitat del mandat. Des de Junts vam estar prou satisfets dels resultats electorals que vam traure aquí a Terres de l'Ebre. Vam ser la primera força política a Tortosa, vam fer uns grandíssims resultats a Amposta, vam aconseguir la primera força política i l'alcaldia ja a Móra d'Ebre i també a Gandesa. Els resultats electorals d'Esquerra van ser bons, vam ser el partit amb més regidors al territori, més de 200 regidors, també som el partit amb més alcaldies a les Terres de l'Ebre, per tant, en aquest sentit contents. Actualment tenim 22 alcaldies i properament incorporarem l'alcaldia de Santa Bàrbara, fruit d'un pacte en Junts, i també al gener del 2026 també aconseguirem l'alcaldia de Tortosa, fruit del pacte. No vam ser els guanyadors a Terres de l'Ebre, però sí que hem entrat a 11 governs en total a les Terres de l'Ebre. Estem molt contents de com estan funcionant els governs, tant els que estem en solitari com els que estem en coalició o en pacte. Junts, Esquerra i el PSC comparteixen governs entre ells en diversos municipis i també amb altres formacions com Movem o ara Pacte Local. Durant els 2 primers anys de mandat hi ha hagut ja canvis d'alcaldia previstos com el de Móra la Nova o el de Corbera d'Ebre.
L'únic canvi que hi haurà a meitat mandat és el de Santa Bàrbara. Altres canvis que arribaran en els pròxims mesos seran el de Riba-roja d'Ebre, l'Ametlla de Mar o Tortosa, i també hi haurà canvi de presidència al Consell Comarcal de la Terra Alta. I arribats a l'equador del mandat ja cal pensar en futur. Per això les maquinàries dels partits ja se posen en marxa. S'està treballant a tots els municipis. La nostra idea o la nostra intenció és presentar el màxim de llistes possibles i presentar projectes potents per a cada un dels pobles, des del més petit, Prat de Comte, fins a la ciutat més gran, que és Tortosa. La vida tots són cicles i ara el que toca fer i que ja estem fent és treballar per a remuntar, per a tornar a ser aquell projecte hegemònic al nostre país, que és el que ens acaba preocupant, és a treballar per la independència de Catalunya, és treballar per a millorar el dia a dia de la gent, i el que hem de tornar a fer és recuperar-nos, tornar a ser allò que érem, i jo crec que estem en el camí adequat, estem en el camí correcte, s'ha de treballar moltíssim, jo crec que s'estan fent molts avanços. Sí, en aquests moments governant la Generalitat de Catalunya també és un bon moment, perquè se mos veu com este partit de govern que som en aquests moments, un partit que es preocupa per la ciutadania, i estem ja treballant de cara a les eleccions del 2027 i podem dir que presentarem més llistes i volem obtindre més alcaldies. Amb la mirada posada al 2027, les forces polítiques de les Terres de l'Ebre coincideixen en la importància de seguir treballant des del municipalisme. Els pròxims 2 anys seran clau per validar la feina feta fins ara i per preparar els pròxims comicis. Encara fent balanç d'estos 2 anys de les eleccions municipals, els expliquem que el pròxim 17 de juny l'Ajuntament de Santa Bàrbara celebrarà un ple extraordinari per a oficialitzar el relleu a l'alcaldia, fruit del pacte establert fa 2 anys entre Junts per Santa Bàrbara i Esquerra Republicana. Segons l'acord de govern, este canvi s'havia de produir a l'equador del mandat. Cal dir que just avui s'hi compleixen 2 anys d'aquestes eleccions. Amb un plenari molt fragmentat a Santa Bàrbara, amb gairebé 4.000 habitants, Esquerra i Junts van haver de pactar per arribar al govern, i això va voler dir també partir alcaldies. El balanç dels 2 primers anys de mandat és positiu per part de les 2 formacions. Antoni Ollés, de Junts, deixarà l'alcaldia en les pròximes setmanes. Durant la primera meitat del mandat, el govern ha fet front a situacions complexes, com la barrancada del passat 3 de setembre del 2023, que va causar greus desperfectes al municipi. Jo tinc una tendència a ser optimista. Han passat coses bones i coses no tan bones, no? Per exemple, la barrancada del 3 de setembre és una de les coses a destacar en l'aspecte negatiu, perquè ens va deixar el poble trinxat. Però la part positiva d'aquest mateix tema és que en any i mig hem pogut recuperar tots aquests danys. Des d'Esquerra, que assumirà ara l'alcaldia amb Lluís Jimeno, se valora el període com una etapa d'aprenentatge i de consolidació del treball conjunt. I conjuntament amb ells, vull dir que perquè a la veritat les necessitats de la població no són ideològiques, sinó que són necessitats reals que té la població, i hem anat treballant aquests 2 anys. Crec que hem treballat amb molta comoditat tots, amb independència total, de ningú interferit en ningú. Els reptes dels pròxims 2 anys passen per reforçar la cohesió social i la participació ciutadana, mantenint l'estabilitat del pacte de govern. Les Terres de l'Ebre i el Camp de Tarragona seran escenari demà dijous a la tarda d'una nova prova del sistema d'alertes per risc químic. A partir de les 4 de la tarda es posarà a prova tant l'enviament d'alertes als telèfons mòbils com el so de les sirenes que indiquen l'inici i el final d'un confinament preventiu. L'objectiu és que la població es familiaritzi amb el protocol d'actuació en cas d'accident químic i col·labore omplint l'enquesta posterior per millorar el sistema. Esta és la sirena que sonarà este dijous a tarda a Flix i Campredó en una nova prova del sistema d'alertes per risc químic, que també es durà a terme a Tarragona. A les 4 s'enviarà el primer missatge d'alerta als mòbils, informant de l'inici de la prova. Tot seguit sonaran les sirenes en un so d'inici de confinament, en un so ondulant de 3 minuts. Un cop transcorreguts uns 15 minuts, sonarà el so de fi de confinament en un so pla de 30 segons i s'enviarà el segon missatge d'alerta informant que la prova ha finalitzat. El que volem és que la gent, sensibilitzar la gent i que la gent associa el so d'una sirena en una acció concreta, que és la del confinament. I després també puc reconèixer el so de fi d'alerta i també es desconfina. En el cas nostre, a Terres de l'Ebre no hem demanat un confinament a la població, tot i que sí que hi ha centres educatius tant de Flix com de Campredó que, com cada any, que ja ho veurem fent, enguany també practicaran el confinament.
Des de Protecció Civil recorden la importància d'emplenar l'enquesta que anirà acompanyada del missatge que arribarà als telèfons mòbils per avisar del final de l'alarma. Esta enquesta és l'única forma que tenen des de la Generalitat per detectar els possibles problemes que hi ha hagut en les alarmes i millorar el sistema. És l'única manera que tenim com a Generalitat i com a Protecció Civil d'afinar el sistema i tenir la certesa que cada vegada que fem aquesta mena d'enviaments estem delimitant bé la zona i la gent ho està rebent. Per tant, m'agradaria molt insistir en això. El segon enviament de missatges a telèfons mòbils vindran amb un link que accedeix a l'enquesta. Doncs, sisplau, tanta gent com sigui possible que accedeixi a l'enquesta. És molt curteta. L'objectiu és que la ciutadania conegui el so de les sirenes, es familiaritzi amb les alertes mòbils i posi en pràctica els consells d'autoprotecció que cal seguir en cas real d'accident químic, entrar en un edifici, tancar portes i finestres, aturar la ventilació exterior i seguir les indicacions de les autoritats. I ara els expliquem que un incendi d'una màquina elevadora ha causat petits desperfectes al pont de ferro que es va instal·lar ara fa uns dies sobre de la C12 i la P7 a Amposta en el marc de les obres de perllongament de la via verda de la Val de Zafán. L'incendi es va produir a primera hora de la tarda d'ahir dimarts al voltant de les 14:40. El foc de la màquina elevadora va obligar a tallar la carretera C12 en els dos sentits per tal de poder treballar en l'extinció de les flames, desviant els turismes cap a l'interior de la capital del Montsià, si bé poc després de les 5 de la tarda s'havia habilitat un carril amb pas alternatiu. Fins a 5 dotacions dels bombers de la Generalitat van treballar en les tasques d'extinció. Els bombers han inspeccionat també la infraestructura, que no ha patit danys estructurals. Canviem de qüestió. L'alcalde d'Ascó, Miquel Àngel Ribes, ha defensat la continuïtat de les nuclears davant del Congrés de l'Organisme Internacional de l'Energia Atòmica que se celebra a Viena. Ribes creu que l'energia nuclear és essencial i la columna vertebral del sistema elèctric. Tot i això, l'alcalde ha defensat que un allargament de la vida de les centrals nuclears haurà d'anar sota condicions de seguretat i regulacions. D'altra banda, Miquel Àngel Ribes ha explicat davant del Congrés Internacional com els fons nuclears han d'ajudar a plantejar el futur econòmic després del tancament previst de les centrals nuclears. También creemos que la energía nuclear sigue siendo esencial. Es la columna vertebral de una red eléctrica estable, fiable y libre de emisiones de carbono. Sin ella, el sistema sería más volátil, más caro y más contaminante. Se ha demostrado recientemente con el apagón eléctrico y esperemos que las autoridades políticas hayan tomado nota. Por eso apoyamos la continuidad de las centrales nucleares, siempre bajo condiciones de seguridad y regulación. Y pedimos un mayor reconocimiento y apoyo para las comunidades que la acogen, como la nuestra, como Ascó. Parlem ara d'aigua. La Plataforma en Defensa de l'Ebre celebrarà el pròxim 8 de juny la tradicional piraguada reivindicativa pel riu Ebre entre Xerta i Tortosa amb l'objectiu de visibilitzar la defensa del cabal ecològic i el rebuig als transvasaments encoberts. L'entitat alerta que, tot i la fi aparent de la sequera, persisteix la problemàtica i persisteixen projectes que amenacen el tram final de l'Ebre, com la dessaladora Cunit-Cubelles, la prolongació del canal Segarra-Garrigues o el canal Xerta-Sénia. La plataforma denuncia una falsa sensació de normalitat i exigeix polítiques reals per al Delta de l'Ebre. Per a la piraguada del dia 8, la plataforma posarà a disposició 50 places en piragües individuals i 30 de dobles. Amb aquesta acció volen fer pedagogia i mantindre la pressió ciutadana viva. Estem molt amatents a tot el que es pugui fer de cara al manteniment del Delta de l'Ebre i estarem molt amatents a tot el que es pugui fer de cara a la redacció del nou pla ideològic de la Conca de l'Ebre, que té com a data de sortida l'any que ve. Unim les dues coses, però el factor més important és el factor d'afirmació. Estem aquí, lluitem en la defensa del riu, des de dins del riu, i ens ho passem bé. Això és la filosofia de la piraguada que voldríem mantenir. Per què organitzem piraguades des de fa 25 anys? Perquè va haver un any que pel mig en la Covid no la vam poder fer. Doncs
per posar la gent a rans d'aigua, perquè la gent vegi l'estat del riu, que evidentment durant aquests 25 anys ha anat canviant bastant, i ha sigut la manera d'apropar la gent al riu, perquè és un riu que el mirem des d'aquí, des de la vora, o el mirem des de la carretera, però poques vegades tenim ocasió de veure'l de tan a prop. El senador d'Esquerra Republicana, Jordi Gazeni, ha reclamat a la ministra de Transició Ecològica, Sara Aguesen, un compromís ferm del govern espanyol per mobilitzar amb dragues les arenes marines necessàries per a protegir el frontal litoral del Delta de l'Ebre, tal com es preveu a l'estratègia Delta de la Generalitat. Durant la sessió de control al Senat, el senador ha expressat la seva preocupació per la falta de concreció i inversió de l'Estat al Delta, en contrast amb altres zones com la Manga del Mar Menor o Doñana, on s'han anunciat grans inversions. Gazeni ha reclamat l'activació immediata dels 11 milions de metres cúbics d'arenes previstes per reforçar punts crítics com el Trabucador, Buda o Riumar i ha insistit també en la necessitat d'aportar sediments retinguts als embassaments. Per cert que Gazeni ha denunciat també la desinformació de la ministra, que en la seva resposta ha afirmat que encara s'està elaborant un estudi sobre els bancs de sorra quan en realitat aquest estudi ja es va fer públic al juliol de 2023. Estamos aquí para pedir compromisos, porque el mar no espera y la gente del Delta tampoco puede esperar. Les pedimos una respuesta clara. ¿Van a poner los recursos para ejecutar y movilizar la arena marina para reforzar la costa del Delta? Porque de no ser así, las consecuencias para el Delta del Ebre serán nefastas y no se olvide. También lo pueden ser para su gobierno. Senador, nuestro compromiso se basa en soluciones concretas para asegurar la preservación y la mejora del Delta con esa triple perspectiva. Respecto a la actuación que comenta, la Generalitat nos ha informado de que está haciendo un estudio para saber la localización de los posibles bancos de arena marinas, su caracterización, con el objetivo de evaluar, en su caso, la viabilidad ambiental de su aprovechamiento. Cuando tengamos esa información, la compartiremos con usted y podremos hablar de los siguientes pasos a este respecto. Muchísimas gracias. El pavelló Firal de Tortosa s'ha convertit este dimecres en un espai de connexió entre persones majors de 45 anys i el món laboral, amb la celebració de la segona edició de la Fira d'Ocupació 45+. La iniciativa, que ha comptat amb la participació de prop de 40 empreses, ofereix ofertes de feina, entrevistes en directe i activitats formatives per afavorir la reinserció laboral dels treballadors sèniors. El pavelló Firal de Tortosa ha acollit la segona edició de la Fira d'Ocupació Més 45, una iniciativa que busca millorar l'accés al mercat laboral per a les persones majors de 45 anys. La fira reuneix prop de 40 empreses del territori que oferiran oportunitats laborals, entrevistes en directe i assessorament personalitzat als assistents. Té com a objectiu facilitar la inserció laboral de les persones de més de 45 anys, un sector de la població que moltes vegades té dificultats a l'hora de trobar feina. Al llarg de la jornada, els participants podran gaudir d'espais de networking, xerrades informatives i una conferència destacada a càrrec de l'exjugador de bàsquet Fernando Romay, que parlarà sobre adaptació i reinvenció professional. Esos jóvenes que peinamos canas y que seguimos teniendo la misma ilusión que cualquier joven, más la experiencia que nos dan las canas, con ese lema que es el poder de reinventarse. Impulsada per la Cambra de Comerç i l'Ajuntament de Tortosa, amb la col·laboració del Campus Terres de l'Ebre de la Universitat Rovira i Virgili, l'activitat forma part del programa europeu Talent Més 45, centrat en la formació contínua i la reinserció dels treballadors sèniors. La denominació d'origen protegida Arròs del Delta de l'Ebre ha presentat a Barcelona la primera ruta de la sega, un projecte per unir i promocionar les festes de la sega que organitzen diferents poblacions al Delta de l'Ebre al mes de setembre com a punt final a la temporada de l'arròs. L'objectiu és difondre la tradició arrossera i la riquesa gastronòmica del territori. Enguany s'ha creat la ruta de la sega per unir i donar projecció a totes aquestes celebracions que tenen lloc a Amposta, l'Ampolla, Camarles, la Ràpita,
Capità, l'Aldea, Deltebre i Sant Jaume d'Enveja. El recorregut d'un globus pel Delta servirà enguany com a fil conductor, ja que recorrerà tota la zona de producció de la DOP per tal d'apropar als possibles visitants la cultura que envolta el cultiu de l'arròs. Cal dir que la iniciativa s'emmarca dins de Catalunya, Regió Mundial de la Gastronomia. Posar en valor la DOP de l'arròs del Delta, però també de la ruta de la Sega i sobretot en el marc de la Regió Mundial de la Gastronomia explicar que ve gent de tot el món per veure quin patrimoni culinari que tenim i moltes vegades els propis catalans no posem prou en valor. Per tant, posar en valor la ruta de la Sega, posar en valor les DOPs de l'arròs, posar en valor el gran producte de qualitat que tenim i instar el conjunt de l'Ebre, però també el conjunt de Catalunya a participar d'aquesta ruta de la Sega i de tots els actes que estem celebrant per la Regió Mundial de la Gastronomia. Aquí, d'este tour que fem a Barcelona, començarà la ruta de la Sega al mes de setembre, que serà durant tot el mes de setembre i octubre, fer les jornades de la Sega de l'arròs, que és l'època més important per al Delta, en els diferents pobles, en els 7 pobles que hi ha al Delta. I ara els volem parlar de l'Escola de Dansa Maria Lozano d'Amposta, que ha aconseguit un èxit destacat en el concurs nacional de dansa celebrat recentment a Burgos. Tot i ser només la seva tercera temporada en competició, el centre ha obtingut fins a 10 medalles d'or per unanimitat del jurat i ha aconseguit classificar-se per a la final europea que tindrà lloc a Dijon, a França, el pròxim mes d'octubre. A principis del mes de maig, l'Escola de Dansa Maria Lozano d'Amposta va fer història a la final estatal del concurs nacional de dansa, celebrada a Burgos. Amb només 3 temporades de trajectòria competitiva, el centre ha aconseguit 10 medalles d'or per unanimitat del jurat i el passi a la final europea que tindrà lloc a l'octubre a Dijon, França. Una alegria molt gran i un reconeixement a tota la tasca que portem fent i, clar, són la majoria alumnes que els tinc de petits i, bueno, portem molt de temps treballant i ha sigut com una alegria molt gran per a tots i per a les famílies que ens recolzen 1000. Fins a 42 ballarines van presentar 13 coreografies de dansa clàssica i contemporània. De totes elles, 10 van ser premiades amb la màxima distinció i 3 van rebre una menció especial per part del jurat per la seva qualitat artística i expressivitat. És una coreo de clàssic i hem estat moltes hores fent-la. Bueno, Maria l'ha estat fent i m'ha agradat molt. En veritat, tota la coreo ha sigut bastant difícil perquè van haver un moment que la vam parar de fer i vam haver que tornar a començar, però ho sabem fer molt bé i anem molt coordinades. Les ballarines que competiran a Dijon, debutants infantils i sèniors, preparen ara les coreografies en sessions extres i masterclass amb professionals del sector. Les alumnes asseguren que tenen nervis, però encara tenen temps per perfeccionar les coreografies, ja que el campionat és a finals d'octubre. Tinc bastants nervis, ja que és un concurs bastant important, però crec que arribar a estar aquí ha sigut un gran esforç i ens continuarem esforçant de la mateixa manera. Tenim temps i tot el que encara ens costa ho podem acabar resolent en el temps que ens queda. L'escola es prepara ara per una nova etapa competitiva amb la vista posada a Dijon i el seu tradicional espectacle de final de curs, on mostraran el treball d'est any. La Biblioteca Marcel·lí Domingo de Tortosa ha acollit un nou acte d'homenatge al doctor Ramon Miravall i Dols, destacat historiador i defensor de la cultura catalana i que ha dedicat dècades a l'estudi històric del territori i a la promoció cultural. L'acte, organitzat per la Fundació Duran i Martí, va incloure en aquest cas una conferència del doctor Marc Mayer sobre la història de Tortosa. També va haver una actuació poètico-musical d'Andreu Carranza i una taula rodona amb diversos experts. L'homenatge va comptar amb el suport dels ajuntaments de Tortosa i Roquetes. Ramon Miravall, no cal que jo digui el que representa en aquest territori en quant a estudis i valor, i des de la Fundació hem cregut, donada ja l'edat de Ramon, fer-li un homenatge. Ramon Miravall, durant molts anys, s'ha preocupat de coses d'arqueologia, s'ha preocupat de les inscripcions romanes, i ara que se li fa un homenatge, a mi se'm va acudir que el millor que podia fer és parlar d'un tema que li agradés, i el tema que també m'agradava a mi era parlar de la societat romana de Tortosa. Sembla estrany que a través d'unes pedres i d'unes runes
puguis acabar parlant de com vivia unes persones, quines aspiracions tenien, a què es dedicaven. Acabarem parlant del Club Pàdel Mas d'Enverge, que ha viscut una setmana intensa amb la celebració d'un torneig mixte que ha reunit 20 parelles entre socis i participants de la comarca. A més, l'equip masculí federat s'ha proclamat campió de la categoria A de la 5a divisió i ascendirà a la 4a a partir de setembre. Este creixement reflecteix la resposta a una llarga reivindicació dels veïns del municipi que ara poden practicar pàdel sense haver-se de desplaçar i mostra com l'activitat i l'interès pel club no deixen de créixer. Estem bastant en auge i vam decidir fer un torneig mixte que està molt de moda i vam tindre molt d'èxit en un total de 20 parelles, quasi tots socis, però van vindre gent de fora que estem molt contents, que es dona a conèixer per tota la comarca el que estem fent i un èxit total en quant a públic, assistència i familiars que ens van vindre a veure i van passar una gran setmana. Estava la cosa renyida, van jugar esta setmana contra el Tortosa, que eren els segons, i van guanyar per 3-0, i sabíem del potencial, però també teníem molta gent que fa poc que juga, i ho hem anat contrarrestant bé i a falta d'una jornada ens hem proclamat campions. Entrem ja a l'espai del temps amb el company Dani Camacho. Dani, benvingut. Calor, no? No sé si ho podem resumir així. Sí, exacte, ho podem resumir perquè a principis de setmana ja vam dir que ja entràvem en aquest estiu meteorològic esta setmana i que per tant anirien caient ja xifres altes, com per exemple durant el dia d'avui ja és possible que acaben caient a les Terres de l'Ebre els primers 35 graus a Catalunya i és que ara fa pocs minuts teníem estos 33,3 cap a Benissanet, 32 a Vinebre o 32 a Altoe, per tant temperatures ja força altes. Dic que l'any passat, per exemple, els primers 35 graus van caure un 29 de maig a Vinebre, per tant és molt probable que durant aquests dies, avui o els pròxims dies d'esta setmana, acaben caient ja aquests 35 graus cap a l'interior de les Terres de l'Ebre. Sobretot, per tant, ja veuen temperatures altes en les nostres càmeres en directe. Des de la Sénia tenim 27 graus, tenim 26 graus també des d'Amposta, cap núvol a la vista, per tant, temps totalment assolellat, 26 graus des de les Cases d'Alcanar i 19 graus a 1.400 metres d'alçada a Montcaro. Per tant, aquí dalt també temperatura encara força alta. Ja veuen este mapa, sobretot aquests colors més rojos se'n van cap al nord de la Terra Alta, de la Ribera d'Ebre, amb aquests 32, com dèiem, 32 graus cap al nord de la Ribera, Ascó, Riba-roja, també tenim 31 graus cap a Batea, cap a Gandesa, 29 en este cas cap a Tortosa, una mica més baixes cap al litoral. Estem parlant d'ara unes màximes a hores d'ara de 25 graus cap a Deltebre o 27 a l'Ampolla. Per tant, aquests dies encara aquestes temperatures que no acaben de pujar del tot al litoral sí que ho fan cap a l'interior de les Terres de l'Ebre. Per tant, aquestes màximes ja ho veuen, temps totalment assolellat i aquestes màximes que segurament arribarem durant el dia d'avui. Demà tindrem encara un dia clavat, per tant, poca cosa més a dir i també la resta de setmana encara continuarem força igual. Divendres encara se podrien repetir algunes màximes properes als 35 graus i en principi encara el cap de setmana se preveu prou estable i hi ha temperatures força altes. Que m'he sorprès de veure el mapa de temperatures que ja agafa un to roig. Sí, això ja vol dir estiu. Ho seguirem parlant aquí a l'Ebre el dia. Gràcies, Dani. Gràcies, fins demà. I nosaltres ara fem una pausa al programa i tornem tot seguit amb l'entrevista. Avui rebrem a l'alcaldessa de Sant Jaume d'Enveja, Teresa Solsona. Fins ara.